Una vintena de persones va sortir de l'espai 31 per visitar les tres ermites proposades. A cada visita es feia una petita explicació sobre l'edifici. A més, es podia entrar dins per visitar-lo. La primera va ser l'ermita de Sant Corneli i Sant Cebrià. Dins el nucli antic de Cardedeu és d'origen preromànic. Al llarg de la seva història ha estat abandonada i restaurada diversos cops. El 1989 va passar a ser propietat municipal. Actualment és sala d'exposicions. La següent ermita era la de Sant Jaume de Rifà. Situada al terme de Sant Antoni de Vilamajor, havia sigut un convent que es va extingir el 1360. Actualment només en trobem l'antiga capella amb un absis i un altar. El retaule, la pica beneitera i la campana van ser destruïts el 1936. Existeix una nova campana encara per col·locar a l'espadanya. La ruta continuava cap a l'organització del Fou, ja que l'última ermita per visitar era la de Sant Julià del Fou. Aquesta va ser consagrada al desembre de l'any 1142. Té quatre altars laterals i el campanar i la portalada són d'estil gòtic. La passejada va acabar altre cop a l'espai 31, on hi va haver un aperitiu. Aquesta ha estat la primera activitat, però se n'organitzaran més relacionades amb les exposicions bimensuals. La propera exposició s'inaugurarà el 31 de maig relacionada amb el fet de jugar. Es titularà A què jugues?